Saps què significa ser client de Caixa Ontinyent? Anem. Quan eres un client de Caixa Ontinyent eres una de les 75.000 persones que creuen que el per què és tan important com el quant. En 2022 hem finançat 307 milions d'euros per a pimes, autònoms i famílies perquè així contribuïm al progrés territorial. Hem finançat la construcció de vivendes per valor de 50 milions d'euros perquè accedir a una vivenda digna és el primer pas per a triar on viure. I hem controlat l'impacte ambiental d'aquestes inversions perquè ens importa el futur. Així és com creem els nostres productes financers. Mirem el per què per a definir el quant. I és que en Caixa Ontinyent fa molt que vam decidir continuar sent una caixa d'estalvis i revertir els nostres beneficis a la societat. Com? Segueix-me. Hem implantat centres de salut, escoles infantils, clubs de jubilats, centres d'Alzheimer, de majors, de malalts mentals, de discapacitats, centres culturals, esportius, musicals, perquè els nostres pobles necessiten infraestructures socials. Impulsem la investigació i la divulgació de temes autòctons perquè volem mantindre vives la nostra cultura i les nostres tradicions, amb un fons editorial de 166 llibres i 49 discos. I estem presents als campus universitaris del nostre àmbit, impulsant el potencial dels joves. Una inversió de 10,5 milions d'euros en 11 anys, de la qual ens beneficiem tots. Continuem? Des d'ací hem recuperat l'activitat del Mont de Pietat com a alternativa de concessió de microcrèdits. Gestionem un centre cultural on organitzen les seues activitats més de 150 col·lectius. Desenvolupem un programa d'educació financera perquè la nostra gent disposa de formació per a la gestió i protecció de les seues finances. I tot amb la mirada en el futur i en la protecció del medi ambient. Hem minimitzat l'impacte ambiental de la nostra gestió utilitzant energia 100% renovable en les 43 oficines i hem establert per als nostres 179 professionals protocols de consum responsable de recursos, de reciclatge i de tractament de residus. Què et sembla? En això estem? I ara que ja saps per què ser client de Caixa Ontinyent té un valor incalculable, no creus que junts podríem arribar encara més lluny?